Us vull recomanar el llibre d'un escriptor francès, Serge Chalandon, i el llibre és Profession del pare. Profession del pare és un llibre àgil, és un llibre pugnent i és un llibre com molt sorprenent a la vegada. És sorprenent des del punt de vista de que si llegim la biografia de l'autor, doncs entenem moltes coses d'ell i el per què aquest llibre és una autoficció. El títol ja és molt suggerent, ja està carregat d'una gran simbologia, perquè parla del pare, qui és aquest pare, què fa aquest pare, per què es comporta d'aquesta manera amb el seu fill, per què es sent traït, per què és un maltractador, és maltractador amb la seva esposa, és maltractador amb el seu fill, amb el seu estimat fill Émile. Després també descobrim tota la història que hi ha al darrere del Charles de Gaulle, de la independència d'Algèria i, en fi, és un llibre que realment a mi m'ha agradat molt i el recomanaré pel club de lectura en francès que fem aquí a la Joan Oliva, i ha sigut un reporter de guerra, ha treballat pels diaris Libération, també Canard Enchaîné, i tots els llibres que ha escrit han sigut premiats. També ha destacat en el procés que va fer de l'afer Klaus Barbie. Us el recomano.